Per aquests dies que teniu més temps, us recomano veure Rango, una divertida pel·lícula d'animació que compta amb Johnny Depp com el personatge protagonista titular. Vaig escollir aquesta pel·lícula i em va agradar moltíssim. I per què l'he triat? Perquè m'agrada aquesta divertida combinació entre l'oest i lo mexicà. De fet, a la pel·lícula surten 4 mussols mariachis que no paren de tocar música mariachi, parlant amb accento mexicano. I la meva escena preferida de la pel·lícula és quan Rango, a la segona persecució que li fa l'àguila quan intenta amagar-se i de sobte, de cop i volta i de forma inesperada, acaba derrotant l'àguila i s'aconsegueix erigir-se com l'heroi de la ciutat Pols per accident.